Però per culpa d'això ens has tingut completament enganyats. Si ara hi penso, m'adono que tot allò no resultava gaire natural. Era impensable que un rei com tu no s'hagués adonat que jo i en Pau havíem llançat els fills, a més del fet que la lluita tingui lloc precisament 10 anys més tard. T'havies adonat de tot, però vas fer els ulls grossos. Si mai us arribàveu a descontrolar, no podia estar segur que la mainada del món humà aconseguiria aturar-vos. Així que era necessari que uns quants nanos del món celestial també participessin en aquesta lluita per estar-ne segur. Ara ho entenc. Per això vas gosar suprimir la llei que prohibia que les persones del món celestial participessin a la lluita. Perquè les persones celestials que s'adonessin d'aquest buit legal podien decidir llançar els seus fills al món humà. I com a resultat va ser precisament la manca d'aquesta llei el que vau fer servir en contra meu. Bé, prou, xerrameca. T'ordeno que tornis al cos en Margaret. Fes-me'n sortir, si pots. Espasa, Ramma! Onada enemicara! Raika! Columna Pic! Pokémon! Bolívar! ¡Canó Kurogane! No ho entenc. Per què carai esteu tan obsessionats amb el món celestial? Per què coi us aferreu tant al passat? Fa molt de temps una joveneta em va ensenyar la importància que tenia el futur. Què vols dir? Que hem de viure tenint fe en el futur només perquè ella t'ho va ensenyar? No. Ella va morir fa 12 anys en un accident. Té, mare, gràcies per esperar-te. Hem fet arròs amb curri i pollastre. És veritat, a la mare li agradava moltíssim l'arròs amb curri. El que feia ella era per llepar-se'n els dits. Aquest any no hi ha Kosuke el dia de l'aniversari de la mort de la mare. Ara és en un altre món, pobra. No hi pot fer res. Au, mengem ara que és calent. Sí. La teva mare tenia molta empenta. Un no pot fer res si s'ofega en la tristesa. Les persones han de tenir empenta. Casumdena, així es parla. Llavors, tots els anys, quan arriba l'aniversari de la seva mort, mengeu el seu plat preferit. Ho he entès bé? Sí, és un costum de la meva família. Kosuke, això ho hem entès. Però a què treu cap aquest curri estrany? Però què dius? Això és curri normal i corrent. Se'l miri qui se'l miri et dirà el mateix que jo. Ella amb prou feines va viure 30 anys, però estic convençut que va tenir una vida molt feliç, perquè vivia per buscar un futur. Concentrada en aquesta fita, va poder transmetre aquells sentiments i va fer que moltes altres persones també el busquessin. Vosaltres també ho podeu fer. El que és important per viure el present no és el passat, sinó el futur. Veig que la teva manera de viure i la nostra no poden ser més oposades. M'ho veia venir, no ha servit de res. Malauradament, em temo que no ets prou convincent per fer-nos abandonar les ambicions que tenim posades en el món celestial. Llavors no em deixes altre remei. Jo només visc amb els ulls posats al futur. I en canvi tu només tens els ulls posats al passat. Haurem d'aclarir aquí mateix qui dels dos té raó. Encara que continuar lluitant no farà que ens entenguem. Llavors només hi ha una arma divina que et pugui vèncer a tu.
El següent episodi? Per fi arriba! Ja tenim aquí la quarta fase, la darrera lluita de totes. Si guanyem aquesta, podrem obtenir el talent en blanc, oi? Què faré? Em desmaio de tant pensar. Espereu-vos un moment. Abans de res, com és que el rei i en Margaret estan lluitant? A més, també se les té amb l'Anon. Què passarà a la quarta fase? On anirà a parar el talent en blanc? El següent episodi, la llei de l'Anon fet rei. Què significa això? Episodi 47. La llei de l'Anon fet rei. Digue'm si amb el cor pots veure allò que no té forma ni té color. Sento el vent xiu-xiuejant, el sento. El sento. Veus la fulla que és lluny, que la mou el vent. Algun dia tornarà a terra un cop més i llavors trobarà una oportunitat per tornar a refer-se. Abraça'm fort, comencem a veure com ens podem tu i jo retrobar, perquè ara som els únics que hi ha al món, t'ho puc assegurar. Abraça'm fort, que jo vull sentir el teu cor que batega.